El Terrassa ha tret aquest diumenge un valuós empat a un del camp del fins ara segon classificat, l'Escó, però la zona de play-off descens s'allunya una mica més. Els de Miqui Carrillo, que cauen a la setena plaça, veuen com la quarta posició està ara a 4 punts. Diumenge, nova revàlida davant del Rubí. Els de Miguel Rubio han estat superiors en la primera meitat, tot i que les arribades a la porteria d'Ortega han estat fruit de les pròpies errades defensives del Terrassa. Un malentès entre el porter i Javi González ha estat a punt d'aprofitar-lo Piju. Precisament el gol de l'Escó ha arribat producte d'un seguit de despropòsits dels jugadors agarencs que ha acabat amb una passada involuntària d'Héctor a Sergio Moreno, que el davanter local ha convertit en l'1-0 en el minut 36. Abans del descans, els de Carrillo han pogut empatar amb una gran assistència de Gallar a Jaime, que aquest últim ha enviat al pal. Només començar el segon temps, els de la Ribera d'Ebre han pogut ampliar les diferències, però el xut de Piju ha sortit per sobre del travesser. Del possible 2-0 s'ha passat a l'empat a 1. Batanero, que havia estat dubte per aquest partit per la grip, ha engaltat un xut col·locat des de fora de l'àrea que ha sorprès Sergi Fuertes. Fins al final del partit, l'Escó ha estat l'únic que ha creat perill, com un xut de Piju que ha sortit llepant el pal. Una xilena de Denis Coig, ja en temps afegit, ha estat l'última oportunitat dels locals per aconseguir els 3 punts. Penso que és un bon punt, un camp molt complicat, un rival molt fort. A més, amb la gràcia del gol inicial, que és una errada en cadena, no és normal, però bueno, l'equip ha reaccionat, ha tingut l'empat abans del descans i després empatat, l'ha ajudat molt, és un camp molt bo, molt difícil i content amb el punt. L'equip sortirà reforçat, segur. Diumenge, derbi comarcal, amb el Terrassa obligat a sumar la victòria.